alguna pregunta per part del públic assistent? Perdó. Bueno, me comenta el secretari que abans de passar a pregs i preguntes en este cas per part del públic assistent cal alçar la sessió, per tant s'alça la sessió, i si alguna persona ara mateixa té alguna qüestió que pugui plantejar o preguntar i demés, el que els demanaria és que demanaren, totes les persones que volgueren preguntar, demanaren en el moment actual la paraula, ens digueren qui vol intervindre i ordenarem el debat al respecte si hi ha alguna pregunta per part del públic assistent. Alguna pregunta? Moltíssimes gràcies. Perdó, sí, hi ha una pregunta. Molt bé. Perdó un segon. Hi ha alguna altra persona que vulgui preguntar? Molt bé. Esperes un segon que no se sent. Anem a veure si puguem portar un micro per a... Os adelantes un poquet. Sí? José Pla. Sí? Vinga, per favor, pregunte. Jo li preguntaria se'n recorda ella quan el grup socialista anterior, quan estava d'alcalde el senyor bueno, si se'n recorda ella perquè ha dit antes que se fa una fira molt digna per a tots la gent, que deia que és digne, que vinguin grupos de teatro de lo més tirat que pugui haver per ahí, lo més baix que n'hi hagi efectivament. Pregunte. Està clara la pregunta. Moltíssimes gràcies. Té alguna qüestió més? Gràcies. Contesta María José. Bé, jo en ningú moment he criticat la fira que n'hi havia abans del govern popular, no he dit res. He parlat de lo bé que ho ha fet el govern popular en la fira durant els 20 anys, és un criteri meu personal, i en ningú moment he dit res de grups que siguen roïns o bons. Jo crec que mentre nosaltres hem governat hem recolzat moltíssim a la gent, a les associacions culturals de Xàtiva, que hem recolzat moltíssims, en aquest cas als grups fallers de Xàtiva, i d'això estiguem orgullosos, però en ningú moment he dit que la fira d'abans no fora bona. Moltes gràcies.